Aquí al 360 ho fem ara recollint una petició de la Federació d'Associació de Veïns de Badalona que demana al govern municipal que faci tots els possibles per poder acondicionar, de fet, més que acondicionar, perquè tingui les condicions necessàries alguns edificis i alguns espais públics, alguns espais socials de la nostra ciutat per poder-hi fer la seva pràctica. I fins i tot alguns per poder obrir, ja no per practicar, sinó només tan sols per poder obrir. Tenim amb nosaltres en Pepe Sánchez Ellés, vicepresident primer de la Federació d'Associació de Veïns. Pepe, molt bona tarda. Benvingut. Hola, bona tarda. Que ara mateix els edificis municipals, ara anirem en detall, però així en genèric. Pepe, des de la FAB, com estan els edificis municipals? Jo crec que aquest famós pressupost d'inversions, una de les coses realment supranecessàries avui en la ciutat és poder dotar de bones condicions d'utilització a un grapat de edificis municipals, de propietat municipal, que avui alguns estan tancats i uns altres la seva utilització és molt precària per la situació en la que estem. Comencem parlant d'un dels focus d'atenció, després parlarem més d'altres espais, també, però un dels focus d'atenció més important que marqueu des de la FAB són els centres cívics. No? En concret, per exemple, l'altre dia veiem imatges al centre cívic de la Colina, que bé, veure aquelles imatges era duríssim de com estava aquell centre cívic. Jo penso que s'ha fet bé per part dels medis i de qui a les xarxes han fet possibles el coneixement de la situació en què està el centre cívic de la Colina. No ens hem de remuntar allà per la primera període que va estar-hi el Xavi Albiol d'alcalde, quan evidentment amb una situació clara i es tanca el centre cívic de la Colina perquè uneixen el districte 8, que era aquest, amb el 2, i ho traslladen tot al tema de Can Cabanyes. A partir d'aquí, després, per pressions de la federació, s'intenta posar-hi un administratiu per donar-li una mica de força, i l'únic que al final també se perd, i l'únic que al final queda és l'Associació de Veïns de la Colina. Avui, bastant fastidiada, són gent molt gran, i en una situació que ja després, amb el govern de la Dolors Sabater, evidentment, ja es tanca definitivament, i aquestes són les condicions en les que estan. Unes condicions higièniques, unes condicions d'estructura, unes condicions que ningú desearia per al pitjor enemic d'ell mateix. No? Hi ha altres centres cívics que estan així? El cas de la Colina és un cas aïllat o hi ha altres casos que no, també estan en aquesta situació? No és aïllat. Jo penso que una de les coses que a l'entorn dels governs que ha hagut a Badalona i no han fet els seus deures, una altra situació caòtica és el centre cívic de la Morera. El centre cívic de la Morera porta ja a la vora de més d'any i mig, des de la legislatura de l'Àlex Pastor. A partir d'aquí, pues, bueno, ja arriba un moment que la gent que estava allà pues, decideix tancar, per diversos motius. Un d'ells, evidentment, qüestió de rates, qüestió cloaques, pluja cada vegada que caiga un aiguat, això era pues, el mateix que un llac. Vull dir, aquesta situació ja decideix del trasllat amb el govern de l'Àlex Pastor. I bueno, a partir d'aquí està tancat. L'argument fonamental és que no s'arriba a acord per al tema del lloguer. A veure, nosaltres ja de bon començament vam dir, si voleu tancar això i teniu que condicionar o adequar jurídicament de la situació, com a mínim posem alguna local, alguna situació amb la OMD3. Ja no el centre cívic, la OMD3, l'oficina municipal del districte 3. O sigui, és que està en Can Cabanyes. És molt més fàcil, com l'havíem plantejat nosaltres en el seu moment, que estiguessi al Viver que en Can Cabanyes. Ho feu la idea, els que coneixeu, i som molt, moltíssim, pràcticament tots els badalonins, arribar des de Pomar a Can Cabanyes per fer una gestió? No ho sé. Ara,
ja n'hi havia des de fa un any, més o menys, la possibilitat d'algun local, no s'han tingut. Ara, on estava el Banc Sabadell, es veu del mercat de Pomar, es veu que hi ha la probabilitat d'adequar-ho, com a mínim, pel servei de l'OMD, l'Oficina Municipal del Districte 3, com a mínim, i traslladar allà els dos o tres administratius, però bueno, estem sense centre cívic amb el districte. Escolta, i el tema de Torre Codina, per exemple, quin és el seu estatut? La FAB també heu posat la mirada a la Torre Codina? Sí, això no solament la FAB, jo a la mateixa vegada, amb molt orgull, soc el president de l'Associació de Veïns de Canyet, i sempre ho he dit i ho diré, el patrimoni natural i arquitectònic que té Badalona, molts pobles i ciutats de Catalunya ho voldríem. Torre Codina va ser una propietat que va comprar amb el govern de la Maite Arquer per 300 milions d'aquelles pessetes. I, bueno, per evitar la ubicació d'un prostíbul, i, bueno, sota una petita reparació que s'ha fet amb el sostre, perquè si no s'ensorrava tot el que era la bòveda de les bodegues i anava a fer orris, no s'ha fet res. Solament hi ha un vigilant allà, que és un membre de la Guàrdia Urbana, que vigila l'home, allà, i res més. Creieu que no hi ha necessitat d'espais cultural com per poder habilitar i rehabilitar adequat una institució com aquesta, una masia o una edificació, un patrimoni del segle XIII? Jo penso que no els hem de fer mirar una mica els badalonins i el govern de la ciutat, l'oposició i tot. I nosaltres, com a Canyet, apoyat també per la federació, hem fet aquesta postura de dir que amb el fons o amb el pressupost d'inversió s'ha de fer ja d'una punyetera vegada adequar Torre Codina. Fins a... I encomeno, aunque sigui competència, que el dissabte passat, amb un programa de Temps Perdut, va fer-hi un reportatge TV2 magnífic, magnífic. Ho mireu, els badalonins. Vinga, ja tenim deures. Escolta, un altre dels elements, ja no estem a centres cívics, però també volíem parlar, la biblioteca de Can Casacoberta, fa més d'un any ja que està tancada. Aquí en sabeu d'alguna cosa, o des de la federació us ha arribat alguna cosa que s'estigui produint a la biblioteca perquè pugui tornar a obrir? S'ha de tenir en compte que la biblioteca que s'ha cobert és la biblioteca central de la ciutat, no? No ho sé. Suposo que la majoria de los que són a Badalona ho sabem. Pues sí, està tancada. Perspectives? No ho sé, a veure si el papà del pressupost extraordinari o ordinari és capaç de posar-la en marxa novament i que l'espai Betúlia, també adherit a ella, comenci a bellugar. No ho sé, jo tinc les meves dubtes si no ho posem i no empentem tot perquè la cultura sigui un element fonamental en aquesta ciutat. Escolta, i de tot això, d'aquesta reivindicació, heu rebut resposta de l'Ajuntament? Heu rebut resposta del govern? Quan parleu de tota la situació dels centres cívics, etcètera? Nosaltres, el dia 5, vam tindre la primera reunió d'aquesta Junta Nova, que ha hagut de la selecció nostra de febrer, amb el senyor García Albiol. Això va ser també una de les qüestions que li vam comunicar. Nosaltres hem fet, ahir ja, perquè no havien tingut cap mena de... Hem fet un comunicat que ho hem passat a la premsa i ho hem passat a vosaltres. Avui el company Julio, amb el debat del dematí, també ho ha comentat, perquè creiem que si no empentem una mica tot això, pot entrar a l'oblit. I no volia deixar-me una cosa, i és que hi ha, a vegades, no hi ha solament coses d'edificis que estan en mal estat, sinó solament una cosa. Sabeu que més de la meitat de la població de Badalona, o sigui, tot Gefia i tota la Salut, solament té un centre cívic i està tot ubicat al barri de la Salut, perquè la de la Torre Mena de la plaça de Trafalgar no està fent les seves funcions. Allà es va ubicar
fa ja més de 6 anys un centre d'adult, que també és una qüestió important, i de moment tots els serveis de la forma que es poden donar, la meitat de la població té solament un lloc on anar-hi. També és important això. La distribució, on estan, com arriben els veïns i les veïnes per poder fer les seves activitats. Això és un tema que ens preocupa, i sobretot a aquesta Junta, moltíssim. El patrimoni i el tema cultural. Quines perspectives tenim en aquests dos aspectes? Ja per acabar, Pepe, com esteu rebent l'input, els inputs? Perquè el FAB també ha estat en aquest pla de reconstrucció, no? Ha estat una eina capdalt a l'hora de redactar aquest pla. Evidentment. Nosaltres vam ser els promotors d'aquest pla i vam inventar tot el que hem pogut i vam intentar també que això estigués als companys i companyes del sindicat, als senyors de la Federació d'Empresaris i les companyes i companys de l'AMPA. Això, tot aquest tipus de tasques ha de ser-hi a nivell global. No pot ser-hi de cap grup polític, de cap govern, sinó al conjunt de les diferents entitats ciutadanes i entitats polítiques. Si no, no arribarem a cap lloc. I ara per ara, no s'està fent. No s'està fent? No. Us fa patir que tot el que heu treballat no vagi enlloc? Bé. Jo et puc dir que jo era el president d'una de les més, de les tres o quatre grups més importants, d'habitatge, de infraestructures, i vam treballar com boixos. La gent va estar-hi molt, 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 molt encantada de treballar i poder aportar el seu gra de sorra a tema de ciutat. Esperem que això el més aviat possible, amb el proper, a veure si d'una punyetera vegada, perquè els acords estan. La redacció que tenia que fer i l'aprovació dels temes a portar a terme per part del ple també està. Solament falta capacitat o intencionalitat política i posar-lo en marxa, perquè els diners també estan. Deien que n'hi havia uns guanys de no haver-se utilitzat de més de 120 milions d'euros. És una borrada. Jo penso que els diners estan i el que hem de fer és entomar això i començar a posar-lo en pràctica. Doncs Pepe Sánchez, vicepresident de la FAB, moltes gràcies per ser aquí al 360. Ànims. Gràcies, gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta petita veu, que sempre està bo per sensibilitzar una mica els badalonins i badalonines. Gràcies a vosaltres. Cada vegada, que vagi molt bé. Petita parada per la publicitat. Tornem de seguida. Fins ara.